dia. Gràcies a Evaristo, Roman, Enric, als companys per l'organització i per la recepció. Bé, els socialistes valencians, després de l'èxit que han tingut en les passades primàries, com explicaven els companys, estem més mobilitzats, més organitzats, més il·lusionats i més decidits que mai a guanyar les pròximes eleccions. Si la campanya de les primàries, les eleccions primàries han sigut un primer pas, el segon pas van ser aquestes eleccions europees que suposen l'escala per a pujar directament i decidits al Palau de la Generalitat. Perquè és innegable que els socialistes, el partit en el seu conjunt, està millor que mai, més fort en tot el territori. Res a veure en el partit que teníem fa 2 anys. Les primàries han sigut un element mobilitzador que suposa l'inici del canvi de cicle polític del Partit Popular, no solament en la Comunitat Valenciana. Els socialistes valencians estem dispostos a ficar fi al Partit Popular en la Comunitat Valenciana i també en Espanya. És cert que les primàries ens han donat un candidat ben recolzat, no solament dins de l'organització, sinó també legitimat fora de l'organització, a través de la participació social que hem tingut. Els socialistes tenim un candidat fort i sòlid, i davant un candidat o un president, ara mateix a Fabra, que encara no l'ha votat ningú. No ha passat per les urnes per a ser president de la Generalitat. I els socialistes valencians tenim molts dubtes de que Fabra siga el pròxim candidat del Partit Popular a la Generalitat. A més, els socialistes afrontem aquest procés electoral cara a les europees en un ambient d'enquestes i d'opinió socioelectoral molt positiva. Tan positiva que, per exemple, així, a la província de Castelló, és la primera província on les enquestes donen la possibilitat d'un canvi real en la intenció de vot dels ciutadans. Totes les enquestes i els estudis que coneguem donen l'enfonsament del Partit Popular de la mateixa manera que donen la consolidació de l'alternativa socialista que, com dic, comença per ací per la província de Castelló. Els socialistes valencians estem disposats a iniciar ja la campanya a les eleccions europees, perquè estem duent la iniciativa, estem liderant els diferents processos, mentre que tenim un Partit Popular enfonsat diàriament en les seues crisis de corrupció, avui l'última, Fabra i Moliner, acusant-se l'un a l'altre dels esperpèntics corruptes que els dos suposen i que, per tant, donen una imatge de comunitat valenciana que no és ni la que ens mereixem, ni la que és justa, ni la que a aquest país, a aquesta terra, li correspon. Nosaltres volem que la comunitat valenciana siga una terra d'emprenedors, una terra de lo que signifiquen ara que estem en falles, d'esforç, de treball, de festa també, però no d'oportunistes que només han fet que enganyar els valencians i que fer tots els xanxullos necessaris per a enriquir-se a costa del poble. Tots els despilfarros, els desficacis, les retallades i totes les corrupcions que el Partit Popular té damunt de la taula, estem convençuts que seran sentenciades i condemnades a les urnes, ixes a les que Fabra, per cert, li té tanta por. Però n'hi ha unes urnes de les que Fabra no va poder fugir, que són les eleccions europees, i és on va tindre el primer escarment per al seu desficaci i per la seva manera d'actuar. Els socialistes pensem que sí que hi ha opció. Front a una dreta de retallades insensibles que han atentat directament contra la convivència i la pau social, sí que hi ha opció. L'opció dels socialistes, que el que defensem són les polítiques públiques, ja ha anunciat Ximo Puig, la intenció de tornar a fer públic tot allò que ha privatitzat el Partit Popular. Front a l'atac sistemàtic dels drets col·lectius individuals de la dreta valenciana i espanyola, sí que hi ha opció, que és l'opció dels socialistes, que defensem la igualtat d'oportunitats i de possibilitats de totes les persones per a que puguen desenvolupar-se en llibertat i crear la seva forma de vida tant personal com professional. Front a la invisibilitat valenciana a la que el Partit Popular ens ha portat en Espanya i en Europa, sí que hi ha opció. I l'opció és la dels socialistes valencians que hem defensat en tots els àmbits institucionals, en tots, sense excepció. Per cert, el Partit Popular a tot ho ha votat en contra cada vegada
que els socialistes, a través de Ximo Puig en el Congrés dels Diputats, demanaven la reforma o la millora del sistema de finançament. Avui es coneixen diversos estudis que situen a la Comunitat Valenciana no solament en l'àmbit de la finançament, sinó també en les inversions que recibim, la penúltima de tota Espanya. És dir, la invisibilitat, la irrellevància de la Comunitat Valenciana per culpa de Fabra és evident i, per tant, sí que hi ha opció front a aquesta invisibilitat que és la reivindicació permanent dels socialistes en tots els àmbits institucionals. Front al despilfarro, la corrupció, el paro, la mala gestió del Partit Popular, sí que hi ha opció, que és l'opció que hem presentat els socialistes, que en les Corts Valencianes hem presentat propostes d'ocupació, que és el centre fonamental de l'acció política que nosaltres anem a desenvolupar. Hem presentat també, i en l'àmbit del manifest europeu dels socialistes europeus es quedarà recollides, diferents iniciatives, diferents propostes que afecten directament al nostre territori i a l'interès dels valencians, no solament en l'àmbit de les grans infraestructures, com el corredor mediterrani, sinó també en algo tan important com és, en esta zona, entre altres, una política turística d'innovació, una política turística de nous productes i, sobretot, també atenent a la política agrària, que és un dels elements fonamentals que es tracta directament des de l'àmbit europeu. Els socialistes anem a fer la convocatòria del comitè electoral el proper divendres i ho farem en Alacant. Els socialistes estem dispostos a la màxima mobilització. Estem dispostos a recórrer el territori, casa a casa, mirant a la gent a la cara per explicar-li que sí que hi ha opció. Anem a estar en tots els racons de la Comunitat Valenciana. Tota la maquinària electoral està en marxa. Totes les ganes per a tindre la iniciativa i, sobretot, totes les ganes per a convèncer a la ciutadania de que sí que hi ha opció front a una dreta corrupta i mentirosa, està l'opció dels socialistes que anem a ficar el punt i final al segle polític del Partit Popular en la Comunitat Valenciana ara per ajudar a ficar el punt i final al Partit Popular en el conjunt d'Espanya. Anem a iniciar aquesta campanya, anem a mobilitzar-nos ja, anem a estructurar tot el partit, que ara està més mobilitzat que mai, gràcies també al procés de les primàries, i per tant, totes les ganes per a que mentre que davant n'hi ha una guerra de guerrilles que han ressuscitat fins al saplanisme, nosaltres siguem l'opció que la societat valenciana necessita per a obrir noves portes i finestres i canviar les polítiques agotades d'una dreta que ha malbaratat no solament els recursos, sinó també la imatge dels valencians.